Sota l'aigua el problema és menys visible, però molt més greu. Les embarcacions fondegen sobre el fons marí sense control. Les àncores i les cadenes destrueixen la Posidònia. A la Costa Brava ja se n'ha perdut aproximadament el 40%, i en zones amb alta pressió turística la destrucció supera el 85%. La Posidònia és clau, produeix oxigen, captura CO2, protegeix les platges i és hàbitat de milers d'espècies. Quan desapareix, sabem que el dany ja és molt profund. Protegir la Posidònia no és opcional, és protegir el mar que ens fa viure. I quan el dany s'ha convertit en rutina, cal una resposta col·lectiva. Per això volem impulsar una xarxa de persones compromeses amb la defensa de la Costa Brava, per fer visible el que passa sota l'aigua i exigir responsabilitats. Si vols formar-ne part, suma't-hi entrant a soscostabrava.cat. Protegim el verd que ens fa viure. Sos Costa Brava.